Les finestres d'aquest carrer són fetes per veure el mar. Benvinguts, benvingudes aquí, al carrer del mar. Un carrer que mesura... Una, dues... Tres passes. Una, dues... Tres passes. Una, dues... I tres passes. Tant si vaig d'aquí cap allà, com d'allà cap aquí. Al carrer del mar no hi ha gàbies ni peixeres. Els peixos neden. Els ocells volen. Tampoc hi ha presses ni semàfors. La gent s'atura quan vol. Al carrer del mar s'expliquen moltes històries. Sempre les mateixes històries, però mai no són iguals. Per cert, vosaltres coneixeu els personatges que viuen al carrer del mar? No? Els voleu conèixer? Us els presento. Per començar, ell és rodó. Rodó i de color groc. Molt famós, no perquè surti a la tele, sinó perquè surt cada dia per la nostra finestra, el senyor Sol. La segona, però no menys important, ella és alta, blanca, clara i bruna. És la senyora Lluna. També molt famosa, no perquè surti a internet, sinó perquè surt cada dia per la nostra finestra. Ah! Ah, mira, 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 mira. Ell és veloç i ràpid com el vent, sempre ràpid i corrent, el senyoret vaixell. Farèstega! Farèstega! Farèstega és... la senyoreta Tempesta. I aquí, al capdavall del carrer, trobem el senyor Far. Però sempre adormit, adormit, està el senyor Far. I doncs, tenim un problema! I és que, si el senyor Far sempre està clapant, el vaixell mai podrà arribar fins a casa seva, i molt menys si en una nit fosca i freda com aquesta arriba per sorpresa la senyoreta Tempesta. Així doncs, l'haurem de despertar. Despertem el Far, que s'encengui el llum i el vaixell torna a casa seva. Senyor Far, desperta! Ah, no, no, està ben clapat. Com us desperteu vosaltres a casa vostra? Eh? Ah, amb un despertador! Bona idea! Miro si en tinc algun a la capseta. I tal. Ah, doncs sí. Doncs aquí en tenim un. Poso el despertador, el far es desperta, s'encén el llum, el vaixell torna... Un moment. Un moment. Shh.
No, aquest segueix clapant. Miro què duc dins de la capseta. Ah! Aquí tenim una bocineta. Faig sonar la bocineta, el far es desperta, s'encén el llum, el vaixell torna a casa seva. Tapem-ho les orelles. Ai, caram, caram, caram. Ah, farem sonar la campaneta. Ara sí, tapeu-vos les orelles, és molt important, eh? És igual. Faig sonar la campaneta, el far es desperta, s'encén el llum i el vaixell a casa seva. Ai, caram, doncs no sé com el podrem despertar, si és que ho he provat tot, he buscat tot el que tenia dins la capseta. Mireu, he tret la bocineta, el despertador, la campaneta. Això no desperta ni un mosquit. Voleu que ho provi? Sí? Però ja us dic jo que és impossible que el picarol desperti a... Ho provo. Segur, eh? Bé, però jo us aviso, eh? Que no funcionarà, eh? Bé, ho veure. És que ja us he dit jo que era impossible. Que una cosa tan menuda desperti el far, si no la... Va ser així, amb la cosa més petita, amb la cosa més menuda que duia dins de la capseta, que el far es va despertar i el llum es va encendre i el vaixell, veloç i ràpid com el vent, va arribar fins a casa seva. I la tempesta, feréstega, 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 la senyoreta tempesta. Doncs va començar a parar, a parar, a parar. I a convertir-se en una coseta petita, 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 talment com si fos un toll o un vessant d'aigua. I cada matí, quan el sol es despertava per anar a treballar i veia passar el senyoret vaixell, el saludava amb la mà. I cada matí, quan la lluna s'anava a dormir, el saludava així. I deia, bon viatge, bon viatge, vaixell, bon viatge i fins ben aviat.